El que veureu a continuació és una paròdia sense ànim de lucre feta per fans. Bola de Drac, Bola de Drac Z, Bola de Drac GT i Bola de Drac Super són propietat de Toei Animation, Selecta Vision al nostre país, Funimation, Fuji TV i Akira Toriyama. Si us plau, compra i dona suport a la sèrie original. Ei, Yamcha, gràcies per venir i endur-te tota la teva puta merda. Cap problema. De totes formes, no sé per què me n'has tirat la meitat. Perquè eres mort i ocupava molt d'espai. Com el teu cadàver. Doncs on em vau enterrar, per cert? Enterrar-te? I doncs, Bulma, com va la solteria? De fet, molt bé. L'altre dia vaig somiar amb en Vegeta i... Meuca! Només passejàvem per un parc! Meuca! Per començar, tu i jo no som res. En segon lloc, ni tan sols m'agrada. I en tercer lloc, segurament ja s'està quedant sense combustible, així que només el totpoderós sap si aconseguirà tornar. He tornat, desgràcies! Triomfal, destrucció, la força de la veritat mai no morirà, no morirà mai, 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 mai. Atxau, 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 atxau. Estimada, treu el llit supletori. Tenim un convidat? Oh no, és un negre? No ho sé, mai puc obrir els ulls. Ei, estem molt ben posats per tornar aquí. Ah, un bufó? Em sap greu, no porto monedes. No te'n recordes qui sóc? Vam lluitar quan vas venir aquí a la Terra. No, jo vaig lluitar amb en Kakarot. En Nappa va lluitar amb la resta. Excepte aquell imbècil que va lluitar amb un Saiba... Ah, sí? A veure si tens pebrots i m'ho dius a la cara. Ah, sí? Doncs així podem riure junts. Ja està bé, Vegeta. No m'agradaria haver de netejar l'orina d'en Yamcha. Tu vine amb mi. Jo? Per què? Perquè necessites una dutxa. La teva pudor es pot ensumar d'aquí a la A la Garrotxa. Garrotxa? Però si està amb el xapó que diu aquesta. Escolta, estic netejant la teva roba. Et rentaré l'armadura. Vés en compte, només es pot rentar en sec. Sí, esclar. No ho dic de broma, perd la seva elasticitat. Hola? Així doncs, ara en Vegeta viu aquí? Quina il·lusió. L'home que gairebé sol va pelar la meitat de la nostra colla s'està dutxant aquí al cantó. Il·lusió no és la paraula correcta. Bé, li he vist el cul en Vegeta i a més de ser sorprenentment rodó, té un estrany forat. Oh, sí, Bulma. Fins i tot els nois en tenim No, d'aquest. imbècil! Em referia a un forat a sobre de l'altre forat. És una noia? Dona, on has posat el pols netejador? No en tenim d'això, però tenim sabó. Què és això del sabó? És aquell bloc blanc que posa Deli Plus. Ah, això sona molt interessant. Ah, això no sap com havies dit. D'acord, canvio el meu pensament. Això és de puta Aquest no mare. serà el teu amic pallasso, no? No, en Krilin acaba d'arribar. Déu meu, es reprodueixen com mosques, t'ho juro. L'únic que detesto més que els dèbils és el color rosa. No! Ja som aquí, al lloc on viu l'animalot que va posar-vos a les mans sobre el meu pitjolet. Quina perla blava més petita i bonica. Com es deia? Era? Sí, pare. De fet es pronuncia terra. Para. Hòstia, quin nom més lleig. Crec que s'aniré dient la idea. Realment, això què collons importa? Dintre de poc tindrà un nou nom. Terreny Air. La mare que el va parir! Què, encara et toca els collons la camisa? No, sí, estic molt emprenyat, però aquesta no és la qüestió. És que aquest pallasso d'en Kakarot va fallar, en Freezer encara viu! Chaos, pots sentir-ho? Hi ha dues grans energies acostant-se al planeta. Oh, no!
L'últim cop que va passar això vaig acabar rebentat. Sí, i si us plau, Chaos, no ho tornis a fer. Ah! Veus? Ara només hem d'acabar res de primària i després podem continuar amb la resultat d'això. Em frisen! No! D'acord, para de cridar, que sóc aquí. Oh, Déu meu, són guants! És ell! Tranquil·litza't, Krilin. Estàs segur que és ell? Són guants. Si no és en Freezer, és en Monstre. Em sembla que encara és molt aviat. Mare, on és la meva armadura de combat? Dona, on és la meva armadura de combat? Gràcies. A la rentadora. Va la pècora! Bé, tenint en compte la velocitat a la que s'acosten, arribaran aquí en uns... He de parlar amb tu sobre la Bulma. Ha de ser ara mateix? No estem sortint més, però realment és una bona amiga. A més de ser estúpid, ets sord? Hola, nois. Molt bé, la que faltava! Per què no venen la resta de pallassos? Ei, Vegeta! Era una maleïda broma, collons! Teixint, Chaos! Ha, sembla que hi som tots. Ah, hola, Vegeta. Què? Bonica camisa? Estupendo! Ara només falta el dimoni verd i ja estarà el circ complet. En realitat he arribat al primer. Molt bé, vols una medalla? Bonica camisa. Ves a pastar fang, mitja merda! Justament és cridanera. Una cosa així... Ah! Ja venen! Estan aterrant allà! Espera, ara estan retrocedint. No, ara estan tornant. Què collons estan fent? Nois, us heu adonat que en aquella nau hi ha dos nivells de força molt similars? Sí, deu ser el seu pare. Té un pare? Ets idiota? Tothom té un pare. Excepte jo, esclar. Ha! El teu pare és mort. I el teu. Merda! O sigui que, essencialment, tenim dos oponents amb el mateix nivell de força que el meu pare, que només va derrotar un d'ells i pels pèls. Algú de vosaltres coneix alguna raó de pes per no fotre a córrer cames? Ajudeu-me ara mateix. Nois, estem en problema. Què farem? Això és realment dessonat. Perquè ha vingut un altre cop, ens pelaran a tot. Moriré un altre cop, no vull morir. Si no se'l carreguen aquests, me'l carregaré jo. Ha! No necessitem el cacarot. Jo sóc més que suficient per acabar amb aquesta púrria. Ara, si em perdoneu, podeu tornar les vostres estúpides vides mentre jo m'encarrego de tot. O podríem amagar la nostra força de combat, apropar-nos silenciosament, avaluar la situació i agafar-los per sorpresa. Ves a la porra! Bé, fill, és això el que t'esperaves? Quin planeta més lleig i buit. Sembla el joc del Fallout out. No n'hi ha ni tan sols un Space Radio Shack. I molt menys un Space by Circuit City. Estàs bé? Sí, pare, només estic processant. Doncs no sé on podrem comprar més fam aquí. Seré franc, pare. La veritat, estic molt content. Quan torni al Micofilós, no trobarà les cases dels seus amiguets i família. Trobarà un desert amb ningú dempeus. El que trobarà, quan tot, serà un total genocidi. Ah, és veritat. Soldats, la cerca del tresor es durà a terme d'aquesta manera. Els caps humans valen un punt, caps namekians 20. Si em porteu un guerrer de l'espai mestís, 50 punts. I si per casualitat trobeu algun miserable, odiós, insubordinat, mico fastigós de sang pura, guanyeu la cacera. Vinga, a l'atac! Sí, senyor! Així, quants punts he fet?